Bona tarda. Malestar majúscul entre les associacions de fiscals conservadors i progressistes per les paraules de Pedro Sánchez posant en entredit la independència del Ministeri Fiscal. Després de comprometre's a fer tornar Puigdemont al final del debat de dilluns, en una decisió que depèn de la justícia, avui hi ha tornat, en altres termes, en una entrevista a Ràdio Nacional Espanyola. Pedro Sánchez ha anat més enllà en el seu compromís de dur davant la justícia espanyola a Carles Puigdemont. Ha assegurat que complirà la seva promesa alegant que la Fiscalía depèn del gobierno español. No solamente el juez Llarena en este caso, ¿no?, como juez instructor, sino también la Fiscalía General del Estado pidió al juez instructor la activación de la euroorden. Pero eso lo está haciendo el Estado, lo está haciendo la justicia. Es que la Fiscalía, ¿de quién depende? ¿De quién depende? Sí, depende del gobierno. Pues ya está. Carles Puigdemont li ha contestat a través de Twitter dient que Sánchez ha fet una i a l'europea com el de Rajoy i considera que ha confirmat que no hi ha separació de poders. I Quim Torra, que qualifica les declaracions d'escàndol. Els partits independentistes l'acusen de contradir-se perquè va defensar l'autonomia de la Fiscalia en el judici del procés. Fins i tot corregeix a la seva pròpia ministra de Justícia. Havia dit en relació precisament a les acusacions de rebel·lió del procés que la Fiscalia era una línia vermella, justament per preservar o fer veure que es preservava la separació de poders. Avui Pedro Sánchez ha certificat que la separació de poders és inexistent. Quina diferència hi ha amb Ciutadans quan Rivera demana empresonar totes aquelles persones que volem trencar Espanya, o quina diferència hi ha amb Vox quan el senyor Abascal demana que detindrà el president de la Generalitat. També s'hi ha referit Pablo Iglesias, que li ha recordat que l'euroordre es dona entre autoritats judicials i no entre governs. ¿Pero cómo? ¿En un helicóptero con los geos, Pedro Sánchez descolgándose en Waterloo y montando en el helicóptero a Puigdemont? Si Puigdemont viene a España es porque los jueces españoles y los jueces belgas se han puesto de acuerdo para una extradición o para una entrega, pero en la Unión Europea hay separación de poderes. Y esto Pedro Sánchez lo sabe. Efectivamente, la Fiscalía debería, y me consta que hay muchos fiscales que quieren trabajar independientemente, pero no podemos tener a un presidente tirando por tierra el trabajo de fiscales, abogados del Estado, jueces, funcionarios y gente que me consta que se juega la vida y el tipo precisamente para defender la democracia. Des del PSOE ja hi ha algunes veus que han sortit a puntualitzar les paraules de Sánchez. El Ministerio Fiscal, que es un órgano que encuadrado en el ámbito del Poder Judicial no es Poder Judicial. El fiscal o la fiscal general del Estado, ¿quién lo nombra en España? Según dice el artículo 124 de la Constitución, ¿quién lo nombra? El govern. El govern pot instar el fiscal, però és el fiscal el que ha d'executar això amb criteris tècnics i jurídics. Les paraules de Sánchez han creat malestar entre les associacions de fiscals. En un comunicat i a través de Twitter han volgut deixar clar que es tracta d'un òrgan autònom i que el govern no pot donar ordres a la Fiscalia General de l'Estat. També lamenten el desconeixement, diuen, de Sánchez de les funcions d'aquest ministeri. Eva Pelegrí Bobet, TV3, Madrid. Catalunya un dia més en el centre de la campanya. Justament, el líder del Partit Popular, Pablo Casado, acaba de celebrar un acte electoral a Barcelona, al Saló del Tinell, i acaba de referir-se a la polèmica oberta per les paraules de Sánchez, Laura Catalán. Doncs sí, Pablo Casado ha titllat les paraules de Sánchez de relliscada i ha dit que si és veritat que el govern controla la Fiscalia, com és que fins ara no ha actuat contra Torra. En aquest acte central de campanya aquí a Barcelona, Casado ha dit que la recepta per Catalunya passa pel compliment de la Constitució. Diu que fora de la Carta Magna del 78 no hi ha vida política i culpa els socialistes de la crisi catalana. I l'origen de tot plegat el situa aquí, al Saló del Tinell, on l'any 2003 es va signar l'acord del tripartit entre socialistes, Esquerra Republicana, Iniciativa, un acord que, segons els populars, va deixar fora el PP. Es va conformar, diuen, un cordó sanitari. A l'acte, a banda de la candidata catalana del 10N pel PP, Cayetana Álvarez de Toledo, hi ha participat també l'exsocialista i fundadora d'UPyD, Rosa Díez. Aquí els populars van intentar captar pel seu projecte de plataforma electoral Espanya Suma, que finalment no va quallar. Casado ha acusat els socialistes d'estar en mans dels independentistes, per això insta Sánchez a trencar amb l'esperit del pacte del Tinell, que diuen encara perdura. Cuando hoy Pedro Sánchez dice que es el gobierno el que da instrucciones o manda sobre la Fiscalía, yo, si me lo creyera,
tendría que preguntarle por qué entonces la Fiscalía General del Estado no está actuando ya contra el señor Torra. Si verdaderamente no es así, como dicen los fiscales, lo que yo espero es que el Gobierno, como hicimos nosotros, respalde la acción de la Fiscalía General del Estado. Si la visita del lunes fue excepcional, todo ello es consecuencia del Pacto del Tinel y que en su versión actual és la declaració de Pedralbes, que sigue colgada de la pàgina web de la Moncloa. Precisament la promesa electoral de Pedro Sánchez de portar Puigdemont a Espanya per jutjar-lo segueix generant polèmica i maldecaps per al candidat del PSOE. Avui ha donat a entendre que la Fiscalia segueix les seves instruccions i les principals associacions de fiscals han defensat la separació de poders i ja han carregat contra Sánchez amb força. La polèmica sobre Sánchez i la Fiscalia va començar a gestar-se dilluns durant el debat amb aquesta promesa. Señor Casado, se le fugó Puigdemont y yo me comprometo hoy y aquí a traerlo de vuelta a España y que rinda cuentas ante la justicia española. I s'ha acabat de consumar avui. Es que la Fiscalía, ¿de quién depende? ¿De quién depende? Sí, depende del Gobierno. Pues ya está. Les paraules de Sánchez donant a entendre la dependència de la Fiscalia a l'executiu han provocat una immediata allau de crítiques per part de totes les associacions de fiscals. I tan gran s'ha fet la bola que a mitja tarda la Fiscalia General de l'Estat ha emès un comunicat defensant totes les actuacions, també en la causa del procés dins l'àmbit d'autonomia funcional del Ministeri Públic. Una autonomia que el govern en funcions i el partit han tractat d'explicar. Fiscal o la fiscal general del Estado, ¿quién lo nombra en España, según dice el artículo 124 de la Constitución? ¿Quién lo nombra? El Gobierno. Y en el resto de las democracias también. El govern pot instar el fiscal, però és el fiscal el que ha d'executar això amb criteris tècnics i jurídics. Posteriorment, Sánchez ha piulat que Puigdemont és un fugit de la justícia, mentre que ha volgut mostrar el suport del govern a la Fiscalia. A Sánchez li han plogut crítiques per tot arreu. Alguns partits li han retret que hagi posat en qüestió la independència de la Fiscalia per un ús electoralista, mentre que pels partits independentistes, inclòs l'expresident Puigdemont, ha quedat acreditat que no hi ha separació de poders. Yolanda López, TV3, Madrid. Les paraules de Pedro Sánchez han impactat directament a la campanya electoral. Pablo Casado avui, primer a Barcelona, però després també a Saragossa, les ha qualificat de relliscada. ¿Sabe usted como presidente del Gobierno que la Constitución consagra la independencia de la Fiscalía General del Estado? Y la segunda pregunta, si no es así y usted manda sobre la Fiscalía, ¿por qué no ha detenido ya al señor Puigdemont? Porque le necesita.